Tot i la crisi, la retallada de subvencions, el Saló Nàutic Internacional ha obert avui les portes al Moll Vell de Palma. Hi participa més de 300 empreses d'una vintena de països i ho fan amb un objectiu, sortejar el temporal econòmic i arribar a bon port. El Saló Nàutic d'enguany ha començat amb una gran presència a Balear. Del total de 140 expositors que hi participen, més de 100 són de les Illes. També hi ha representació de la resta d'Espanya, 24 expositors, i d'Europa, amb 12 empreses participants. A més, s'han pogut visitar unes 180 embarcacions. Expositores hay prácticamente los mismos, tal vez con un poquito menos de superficie de exposición. Barcos estamos con algo menos, pero con eslolas medias un poco más altas. Estamos muy equilibrados. Yo, para el momento que se está atravesando, el saldo entiendo que es muy positivo. Les novetats d'enguany a la fira són la incorporació de noves marques, així com l'eliminació de barreres arquitectòniques i les millores d'accessibilitat. També hi ha més seguretat per als visitants. El Saló d'enguany ha perdut superfície a causa de la crisi, que també s'ha fet notar en la retallada de les subvencions de la Conselleria de Comerç per als expositors. Els sectors amb més representació a la fira són el d'embarcacions, el de construcció i manteniment de vaixells, el d'equipament nàutic i el de serveis, entre d'altres. Un públic molt divers ha gaudit de la fira. Hem vingut a veure les coses, les novedats que hi ha en barques, a veure si trobarien qualque ganga. Guapo, guapo, una bona fira. Cada any més professional, cada any més firmes, això fa més interessant. Ojalá aquests aparatos, dic aparatos en els barcos, haguessin estat en el meu temps. Nosaltres som de Sabala. El 90% de les empreses que varen participar l'any passat han repetit enguany, i és que, malgrat la crisi, es continuen venent vaixells.